Des de principis de març, oncòlegs de Son Espases i Son Llàtzer es desplacen a Eivissa per reduir la llista d'espera de consultes de revisió. Ara s'ha afegit un nou problema, la marxa del cap de servei. Crec que, desgraciadament, estem tornant endarrere en aquest sentit. O sigui, amb tots els avances que hi ha en l'hospital tan gros que tenim, tota la capacitat de poder atendre tots els pacients que hi ha, que desgraciadament cada volta són més. Hem aconseguit tenir radioteràpia a Eivissa i que ara no tinguem el sistema sanitari adequat per atendre-los, doncs em pareix la veritat que bastant decepcionant, no? La plantilla autoritzada per Can Misses és de 4 oncòlegs, però amb aquesta marxa es queden en 2,5, amb el suport dels metges que es traslladen de Mallorca. Ara busquen 3 oncòlegs més, una mitja jornada per arribar-ne a 5 i donar sortida a la gran demanda que té l'illa. Cada volta són més, de fet, des del 2021 ha crescut la població oncològica un 10% i només a Eivissa. I clar, cada volta són més afectats i menys especialistes. Sí que es va que el tema d'habitatge aquí a Eivissa està molt malament. Hi ha hagut moltíssims metges que se n'han hagut d'anar. En això també li afegim la pandèmia, que la pandèmia també ha afectat a tothom. Els afectats recorden que la rapidesa és fonamental per poder agafar temps la malaltia.